Conseller, bon dia. Bon dia, què tal? Moltes gràcies per ser avui als matins, amb diferents fronts damunt la taula. No sé si vostè té la sensació que, poc més després d'un mes d'arribar a la conselleria, déu-n'hi-do les qüestions que té damunt del seu despatx per gestionar. Quines sensacions té? Una mica de vertigen, eh? Perquè és veritat que fa poc més d'un mes que em vaig incorporar al lloc, ja sabia que la situació era complexa i la situació, efectivament, és bastant complexa. És més del que s'esperava, conseller? No, tampoc això, perquè ja el sector, de fet, el conec abastament, estava molt al cas de la situació, però el Departament de Salut és molt gran, tot el sistema és molt gran i complex i els moments que estem vivint són moments complicats, no? Per tant, bé, més o menys el que esperava. Escolti'm, vostè ahir, després de la compareixença, va veure com l'oposició, tots els grups de l'oposició, li deien que no havia concretat prou. És veritat. Perquè en aquesta primera compareixença hem fet un estat de la situació i hem fet una projecció de què volem fer en aquesta resta de legislatura amb els objectius grans i determinant quins són els reptes bàsics. I un cop coincidim tots amb el diagnòstic, ara hem de posar-hi el tractament, no? I, per tant, per adoptar mesures no es poden fer de forma precipitada, també s'han de fer de forma consensuada i les anirem desgranant progressivament. I a la propera compareixença, els grups parlamentaris tindrem l'oportunitat d'avaluar les mesures que hem de prendre i que les hem de prendre urgentment, a més a més. Això és el que li reclamen, de fet, el Sindicat de Metges de Catalunya, que ahir entregava al Parlament aquestes més de 54.000 signatures d'un manifest que reclama mesures urgents, com vostè en deia ara, imprescindibles per redreçar el rumb de la sanitat. Escoltem què és el que li deien exactament. El malestar i indignació del personal facultatiu és enorme i només cal una espurna perquè esclati una revolta. I entenem que si no hi ha un canvi radical a les polítiques sanitàries del govern, serà tremendament complicat evitar una gran mobilització del col·lectiu mèdic a curt termini. Vostè creu que podrà fer alguna cosa per evitar aquestes mobilitzacions i una vaga de la qual també ja se'n comença a parlar? Hem parlat amb el Sindicat de Metges, naturalment, i hem parlat amb tots els actors principals del sistema en aquests moments que són complicats, no? Jo el primer que he de dir és que, en gran mesura, el que reclamen és just. Els metges, les infermeres, els professionals sanitaris estan cansats, estan molt saturats i, a més, falten professionals. I, per tant, s'han de fer coses perquè millorar la seva situació professional, la seva situació laboral, i aquestes coses tenim l'oportunitat en aquests moments de poder-les fer. És a dir, estem en un moment de negociació del conveni col·lectiu del Siscat, de tot el Sistema Nacional de Salut, tant la part concertada com l'ICS. Acaba el conveni a final d'aquest any i, per tant, s'està a les darreres etapes de la negociació. La negociació la fan les patronals amb els sindicats, no la fa el departament. L'ICS és una relació més directa entre el departament i els sindicats. Els dos convenis, que en aquest moment s'estan negociant, són una oportunitat per millorar les condicions laborals de tots els professionals. I pel que fa als metges en concret, també hi ha l'oportunitat de tenir algun fet diferencial amb els metges, també amb les infermeres, però en realitat s'ha de recuperar el poder adquisitiu dels professionals que s'ha perdut i no s'ha acabat de recuperar. S'han de reconèixer situacions que hi ha de pressió assistencial important i el que jo vaig defensant sempre és que també hem de canviar una mica el model, perquè, si no, no ens en sortirem. Cap on va aquest model? Va no només a posar-hi més diners, que n'hi posarem... 1.000 milions, ha dit vostè. 1.000 milions... Que no ho té assegurat, perquè hi ha una negociació dels pressupostos que s'han d'acabar aprovant i veurem si això passa. Exactament, no? Necessitem pressupostos, això, primera. Però aquí hi ha un fet també diferenciat molt important amb el que està passant a Madrid, perquè a vegades la tendència és dir que el moviment de vaga i de malestar que hi ha a Madrid passarà igual aquí a Catalunya. No. Perquè aquests 1.000 milions, el que surten és els fons que hi ha hagut Covid, que han permès que s'incrementés un nombre importantíssim de professionals el 2019-2022, més de 16.000 professionals, es consolidin. És a dir, els fons Covid no venen, però mantenim aquests 1.000 milions d'increment que fa el govern de la Generalitat per consolidar aquestes places i per millorar les condicions dels professionals. Per tant, és una situació diferent. Una banda, diners.
I, per altra banda, hem de canviar coses. Hem de canviar model assistencial perquè tenim pocs professionals. Els professionals tampoc d'un dia per l'altre no és fàcil de tenir nous metges, noves infermeres, no? Hi ha pressió i, per tant, hem de ser capaços d'introduir nous elements, de fer diferent les coses. I quan parlo d'això, parlo de l'atenció social sanitària, domiciliària, d'innovació en els models d'assistència, de forma, evidentment, consensuada i de forma que puguem tenir una atenció més integrada amb altres elements que són del camp social, per exemple, per atendre les persones que més ho necessiten. Això és perquè no es poden contractar més metges? Perquè vostè em diu ens faltaran metges, en tenim pocs, ens en faltaran més, perquè en els pròxims anys se n'han de jubilar un gruix important, i aquesta és una realitat que es coneix des de fa temps. Quan vostè em parla que em diu que hauran de canviar coses del model assistencial, vol dir que hi hauran menys metges però concentrats en determinats punts del territori del país? Això podria passar, per exemple, amb algunes especialitats que hi ha alguna experiència d'èxit en aquest sentit, per exemple, pediatres del Pirineu. És una experiència que funciona i que, davant d'una manca d'una especialitat en una àrea concreta, doncs hi ha fórmules que permeten tenir el nivell assistencial correcte. No? Per les especialitats haurem de pensar... Què passa amb els pediatres al Pirineu? Ho dic perquè jo ho desconec. Ah, molt bé, que falten pediatres, no? Uh-huh. I llavors les famílies on porten els nanos? Sí. Els pediatres de Pirineu doncs, es coordinen amb equips, no?, que permeten que pugui haver-hi, amb un equip concentrat, pediatres als diversos llocs quan falta i que també infermeria faci un paper de suport amb més capacitats. És a dir, treball amb equip, treball coordinat i concentració de recursos. Això pot passar en diverses especialitats. I amb la medicina primària també, amb l'atenció domiciliària també. És a dir, el metge, l'atenció primària, necessita tenir més hores de les seves per fer de metge. Per tant, hi ha una tasca burocràtica que no aporta valor i que li hauríem de saber treure als professionals de la medicina perquè les seves hores les dediquin més a fer de metge. Amb això guanyem metges, perquè guanyem temps de metge. Infermeria pot fer, té moltes capacitats i les pot desenvolupar més. Hem de treballar en aquest sentit. Les anomenades TCAIs, que són les auxiliars, poden fer també més tasques. Els auxiliars administratius poden fer més tasques que descarreguin feina burocràtica. És a dir, això és canvi de model. Però això vol dir, per tant, que potser hi ha CAPs que actualment en diferents municipis tenen metges, totes les hores que estan oberts, i que en aquest nou model que vostè proposa deixaran de ser-hi totes les hores perquè estaran concentrats en un altre lloc o hauran de moure's. Jo no parlo d'això. Jo parlo de que hem de fer equips assistencials que donguin la resposta a la població en la fórmula que es necessita. A vegades l'atenció la pot fer una infermera, a vegades la pot fer el metge. Uh-huh. El treball en equip, de forma col·laborativa, ens ha de permetre donar la resposta que la població necessita. Avancem-nos que això ha d'anar també amb un empoderament de la població per la seva salut, això que diem sempre, no? És a dir, un ha de tenir informació sanitària, capacitat de poder accedir a informació del seu equip d'atenció primària. L'atenció primària com a base. Aquesta és una de les coses que també es demanen i que nosaltres estem disposats a fer. 25% del pressupost dedicat a atenció primària. I aleshores hem de decidir exactament on te va. Perquè, com dic, no és només posar-hi més diners, és fer les coses d'una altra manera. Per tant, és complexa, i quan parlem de professionals, també. És a dir, falten professionals, el que ens falten molt són de metges de medicina familiar i comunitària, i ens falten professionals titulats en aquest sentit. Ens falten més infermeres que metges, ens falten professionals. Però el que hem de fer, amb els que tenim, és donar una millor resposta per solventar els problemes. I cuidar més els professionals, perquè els professionals, després de la pandèmia, han sortit realment molt, molt afectats, diguéssim. La gent està molt pressionada, hi ha molta sensació d'estar cremat, no? Diuen, doncs hem d'ajudar en els professionals, uh-huh. I això passa per millorar les seves condicions laborals, millorar les seves condicions econòmiques, millorar la seu, també el reconeixement, no?, dintre del sector i de la societat. Per tant, hi ha feina. Si té els metges i les infermeres que té, com pensa resoldre aquestes dades que també hem conegut en les últimes hores de demanar cita al CAP i haver-se d'esperar 10 dies, que això passa en un 30% dels usuaris, de les persones que ho fan, que demanen cita? Sí.
Això ja vaig comentar ahir a la compareixença, que aquestes dades em semblen inacceptables. No? És a dir, aterrisso al departament, mirem les dades i surten aquestes dades. És a dir, hi ha algunes d'aquestes que són inacceptables. I dic algunes perquè no passa el mateix en tot el territori. És a dir, quan rasques una mica, veus que passen en alguns llocs i en altres no. Aleshores, en els llocs que passen, hem de veure per què passa. I hem de trobar-hi solucions. Sí, encara ha de fer el diagnòstic, exactament, de per què passa això. Vostè abans em deia, hem de fer diagnòstic per després aplicar el tractament. Aquí encara està en la fase de saber per què passa això. Per què passa això en alguns llocs. I en aquests llocs... On passa més, conseller? Passa en alguns llocs i en altres no. És a dir, hi ha una mitjana i hi ha llocs de punta que van molt bé i llocs que no hi van tant. Els que no hi van tant és allà on hem d'actuar. I actuarem en el sentit de veure què passa, què s'ha de fer per resoldre-ho. Tant amb això com amb llistes d'espera, per exemple, de proves diagnòstiques o d'especialista. No? És a dir, hem de revertir la situació amb un millor encaix entre l'atenció especialitzada i l'atenció primària, que és una assignatura pendent que en alguns llocs del territori està solucionat i en altres no. Per tant, hem de veure què passa i què s'ha de fer de forma quirúrgica, no?, en els diversos llocs, per millorar això que és insostenible. És a dir, no pot ser, no pot ser. I com que no pot ser, hem de trobar solucions. I ens hi posarem, i estem fent propostes, que evidentment ara no és el moment d'avançar-les i que ja les anirem anunciant, així que puguem, a més, posar-hi calendari i posar-hi pressupost. L'estic veient que aquests 1.000 milions que vostè diu que tenen en el pressupost, a vostè li salvaran la vida, li salvaran tots aquests problemes i de retruc a tota la població. A vostè suposo que li és igual amb qui s'acabin aprovant els pressupostos, no? Si tot el que vol fer necessita aquests 1.000 milions, li serà igual. Cal tenir pressupostos. Per funcionar cal tenir pressupostos, no? Qui negocia els pressupostos, que és el Departament d'Economia, el president, i ho estan fent i ho estan fent molt bé, i jo desitjo i espero tenir pressupostos amb la responsabilitat. Amb la salut, és que els hauria de votar tothom, els pressupostos, perquè és que estem jugant amb temes que són claus, amb temes que són bàsics, temes que necessitem. L'oportunitat de tenir 1.000 milions més en el pressupost no la podem deixar perdre perquè són necessaris per fer tot això que diem. Escolti'm, sobre les bronquiolitis que hi ha i que hem tingut també coneixença de l'evolució, el seu equip, amb quines dades està treballant? S'ha arribat al pic? Quan s'arribarà? Quina és la perspectiva que dibuixen? Evidentment, aquest matí les acabava de confirmar, no? El pic de bronquiolitis és alt, eh? Ha vingut una mica abans del que s'esperava, i no saben els experts en salut pública si el pic serà més alt o no que l'any 2019. El fet és que, i el que és més important, els recursos assistencials s'han activat tots. Nosaltres tenim 18 hospitals que tenen atenció pediàtrica, que tenen internament pediàtric. D'aquests n'hi ha 7 que tenen UCIs pediàtriques. No? En aquest moment això està actuant com un sol hospital. És a dir, hi ha una coordinació entre tots els centres, de manera que en els llocs que hi ha UCIs pediàtriques s'estan obrint llits de semicrítics i en els hospitals que tenen internament pediàtric actuen de sobreeixidor quan el pacient, el nen, que ja surt de semicrítics, ha d'estar internat. Estem en tensió, no estem al límit, s'està donant resposta i des d'aquí vull agrair tots els professionals de les UCIs pediàtriques, els semicrítics, de pediatria, infermeria, etc., el SEM, que estan treballant de forma molt coordinada, donant resposta a una situació que pels pares i pels nens que passen és angoixant. Eh? És un nen que s'ofega, és molt angoixant, però en aquest moment estem en plena pandèmia del virus sincitial respiratori, d'aquesta bronquiolitis. També sabem que això sol ser l'avantsala de la grip. Després vindrà la grip i tenim Covid. Per tant, tenim el sistema en marxa, tensionat, en alerta, donant resposta i a l'alçada. Doncs això és un element més que està aquí i que estem acostumats des del sistema sanitari a donar respostes. Tenim professionals d'altíssim nivell i les famílies han d'estar tranquil·les en el sentit que s'està donant i es donarà resposta a les necessitats d'aquesta bronquiolitis. No? Clar, s'han hagut de suspendre algunes operacions no urgents en alguns hospitals, ampliar llits a planta i a les UCIs, com dèiem. No sap dir exactament quan preveuen que el pic, en aquest cas, d'això s'assoleixi? No ho sé dir-ho jo, no ho saben dir-ho els experts, perquè hi ha una certa variabilitat. Tothom espera que en 15 dies això estiguem de baixada. Ho veurem. Hem de seguir-ho dia a dia. Hem de seguir-ho dia a dia. Això normalment té una pujada brusca, després té una baixada, i esperem que estiguem a prop d'aquí, però
no podem fer prediccions perquè hi ha variabilitats. En tot cas, el que hem d'estar és molt amatents a donar la resposta necessària, perquè, com vostès saben, no hi ha vacuna per al virus sincitial. No? Per tant, no estem en la situació de la Covid de dir vacunem. No? Les vacunes s'estan desenvolupant, però no hi són. Conseller, hem de tractar els nens que tenen la bronquiolitis i amb això estem. Conseller, no sé si ha pogut parlar amb l'Agència Espanyola del Medicament sobre el desabastiment d'alguns medicaments, notícia que ha transcendit, com ara l'amoxicil·lina, que és l'antibiòtic més prescrit. N'ha parlat? He parlat aquest matí amb la responsable del CatSalut, que està parlant amb l'Agència Espanyola del Medicament. El que hi ha desabastiment és amb les solucions pediàtriques, amb el xarop, que és important. En tot cas, amb la Societat Catalana de Pediatria i amb tots els pediatres, estan ja parlant perquè hi ha antibiòtics que són alternatius, no? I també cal dir que per un virus no cal antibiòtic, és a dir, el pediatre és el que ha de decidir si ha de donar antibiòtic o no, i en aquest moment, si hi ha desabastiment, que no depèn de nosaltres, el tema del desabastiment... Però n'hi ha. N'hi ha poc amb solució xarop i n'hi ha amb sòlid i amb sobre, d'amoxicil·lina. Però hi ha altres antibiòtics alternatius, també. Per tant, hi ha antibiòtics, n'hi ha amb altres fórmules i, en tot cas, els pediatres estan al cas. I el tema del desabastiment és un altre tema de debat interessant que un dia podríem entrar-hi. M'agradaria que nosaltres tinguéssim certes competències en poder determinar temes de medicaments i temes de professionals, cosa que no tenim a dia d'avui com a Generalitat de Catalunya. I això és una reclamació, per tant, que entenc que ja llença a Madrid. Bueno, que no parem de llançar. Jo crec que tots els governs anteriors també ho han fet i jo també ho faré. És a dir, nosaltres hauríem de tenir més capacitats per prendre decisions i hem de tenir instruments, no? Pel que fa al medicament no en tenim, pel que fa a poder determinar les places de metge especialista no en tenim. Això ens posa en una situació de desavantatge competitiu. Conseller, per acabar, ho hem explicat a l'informatiu, hi ha persones que tenen mobilitat reduïda que s'han d'esperar 5, 6 hores, alguns fins a 14 hores, per poder anar a casa un cop els han donat l'alta, o bé per anar a fer proves o visites a l'hospital. No sé si vostè n'està al cas i si això també és de millorar. Sí, n'estic al cas i em preocupa. És un element més dels que tenim sobre la taula que em preocupa. No? També he de dir que estem posant en marxa un programa que es diu Pandora, es diu així, és un programa informàtic, que ha de permetre... i permet ja als hospitals que ho estan començant a implementar, que es prioritzi el transport sanitari no urgent amb els pacients que són donats d'alta de l'hospital. No? Aleshores, ara mateix això té poc abast, espero que en els propers mesos això tingui més abast, de manera que cal prioritzar el transport sanitari no urgent amb els pacients que surten de l'hospital. Per tant, hi estem a sobre i esperem veure els resultats d'aquest programa informàtic que es comença a aplicar ara, per solucionar aquest tema. Conseller Manel Balcells, conseller de Salut, moltes gràcies per haver estat avui als matins. Molt bé, a vostès.